Heu vist la coreo de la Frida? I flipes amb les manualitats del Quim. Ho enganxarem. Així. I tu? Coneixes la bústia dels Beta? Busca'l a la web del Super 3 i envia'ns el que vulguis. Recomanacions, propostes, preguntes, balls, receptes... Sí, o si tens alguna afició, o si ets molt crac en alguna cosa... De tot el que rebem, farem un recull al Beta Podcast. Va, anima't, que tenim moltíssimes ganes de veure't.